Salat. Salat. Hivern. M'agrada molt l'essència de l'hivern i el rotllo de llar de foc, musiqueta, però potser l'estiu és estiu. Muntanya 100%. No em puc mullar, 50-50. M'agrada moltíssim la muntanya, molt, però el mar també m'inspira molt. Sí. Bueno, és que al final he crescut amb accents diacrítics, però sí. Accents diacrítics, sí. Sempre, sisplau. Amb ceba. Amb ceba, si us plau. Sí, romesco. Romesco, més versàtil. Cafè cada dia. Cafè. Instagram, Twitter em fa bastanta por. Uf. Instagram. TikTok sí. Jo crec que sí, perquè és una bona eina per arribar a la gent, però ostres, també és bastant perillós. Bueno, jo crec que totes les xarxes socials són perilloses. L'he fet a peu i et diré que prefereixo un cotxe. Montserrat a peu, però hi he anat més vegades en cotxe. Missatge de text. Missatge de text. Potser si és una història, m'has d'explicar una història, prefereixo que em facis una nota de veu, però així coses ràpides prefereixo text. Òbviament, les festes de Sant Feliu de Llobregat, la festa major, que es fa a l'octubre, i també la Fira de Maig, la Fira de la Rosa, que és preciosa. La Fira dels Espàrrecs de Gavà.